Diuen que guanyar fa riure. El Mallorca tot és alegria ara mateix. Fins i tot Aguirre fa bromes amb Morixi i Jaume Costa. El lateral valencià ha contagiat la seva energia als seus companys, primer a Àngel, que després d'això té el coratge d'anar a pel més gran, a per Morixi. El bon ambient i les rialles han estat les protagonistes. Ni Mafeo, que està lesionat i entrena al marge, perd el somriure. Això sí, el cos tècnic va a la seva i continua fent feina. També el director de futbol, Pablo Ortiz, acompanyat pel director de gestió, Sergio Martí, estan ben atents a la sessió. L'anècdota del dia ha estat aquesta. Bataglia no es troba còmode amb el seu embenatge, però la solució és ràpida. Dos talls i ara sí, tot a punt. La bona notícia des de fa un parell de setmanes és Dominic Graif. Avui era l'únic porter del primer equip. Tot apunta que dimecres, a l'amistós contra el Poblense, tornarà a jugar gairebé un any després.